Visto lo visto, intentaré explicar-ho com ho explico la meva àvia. És un programa que es fa en un teatre amb 450 persones cada dijous de la nit, de 9 a 11, que el format més semblant seria el d'un late night show, amb una entrevista, amb un monòleg, amb un monologuista també que ve, uns col·laboradors i un grup de música. Això ho emetem en directe via streaming a YouTube. Després tot això ho trossegem i es veu durant la setmana, també un cop a la setmana anem penjant diferents vídeos, i el programa es viu, es veu i s'interactua amb ell i es coneix i es fa funcionar via Facebook, via Twitter, via Instagram, via Spotify, via YouTube sobretot. Doncs evolució natural, jo crec que darwiniana completament. I casualitats, també. El primer a incorporar-se al programa de la fauna YouTube, per dir-ho així, va ser l'Eulogio. Jo vaig ser el primer. Arran de tot això, amb una campanya que en aquell moment estàvem fent per Pizza Mòbil, que amb tema youtubers i tot això, vam començar a descobrir més a fons, Yellow Melo, Bollicao, Desahogada, Raj Smith, Pelirrojo, i me'n deixo, Elvisa, evidentment, i molts altres. I llavors, dins de veure tot això, dins de veure no hi ha els números que són espectaculars, sinó el fenomen de, hòstia, el carisma que tenen aquests tios, el talent que tenen aquests tios, la possibilitat de connectar amb un tipus de públic i de target molt concret, però molt ampli també, etc. Va ser com, hòstia, no pot ser que nosaltres vulguem ser un programa que es fa a les xarxes socials, que viu de les xarxes socials, que parla de les xarxes socials i que només té sentit si és amb les xarxes socials, i que la next big thing, que per nosaltres és YouTube i que és la tele del futur, hòstia, no la tinguem integrada completament dins del programa. Ojo al concepte YouTube amb gent de YouTube. El primer a incorporar-se va ser l'Ou, al cap de molt poc va ser Melo, i dins d'aquesta campanya de Pizza Mòbil jo em vaig haver de reunir diverses vegades a Madrid amb alguns d'aquests youtubers, amb Elvisa, amb Pelirrojo, amb Bolli, i de seguida amb la que hi va haver una connexió brutal a nivell de direcció creativa, a nivell de direcció d'art, a nivell d'agència, però també a nivell de programa, va ser amb Bolli. Va ser, hòstia, ¿tú qué haces en Madrid? Bueno, pues trabajar. ¿Y no podrías trabajar en Barcelona? Bueno, sí, pero estoy aquí. Pues vete para allá.